Ja ha arribat el dia, estem al moll de la ciutat d'Encata Bay. Avui ha arribat aquell dia que us vam dir que anàvem cap a una illa que es diu Likoma i anem amb un vaixell. Això és una cosa surrealista al màxim. Al màxim. O sigui, increïble. O sigui, la gent es tira com a bojos, van amb unes mercaderies gegants. No sé com passar. Sorry. Little by little, one by one. Madre mía. Vull fer un comunicat urgent. Ai, em marejo. Això és el més bèstia que hem fet mai. És una ratonera. És una ratonera. Toma un. Bilal Experience. L'experiència d'agafar un vaixell fins a una petita illa a Malawi. Vam tirar fins al vaixell i vam dir, bueno, vinga, això ja ho tenim mig fet. I allà vam veure el drama. Allà era el drama. Hi havia càrregues De sacs. De sacs al costat de la porta, gent i més gent. El nostre capità del Cayuco va decidir que anessin cap a la proa. Slowly. Yeah, because I am not sure to arrive there. I don't know. Però clar, la proa tingueu en compte que, o sigui, l'havies d'escalar, però allí no hi ha res per posar el peu. Només hi havia unes cadenes, que eren les de l'àncora, jo no em podia agafar dalt, no arribava. Amb aquelles cadenes vaig haver d'agafar-me només amb els braços, i no sé on vaig treure la força, la veritat, perquè no ho sé. Llavors, anava jo. a la Noe la van ajudar i ja estàvem a dalt. Però una vegada a dalt, clar, nosaltres havíem d'accedir fins a la first class. Agafa'm alguna cosa, Vale. perquè... Ja ho tinc. Espera, vale. Thank you. Espera. Okay. La proa del vaixell estava completament, hi havia una muntanya de sacs i a un lateral hi havia la porta. I havien deixat com una escletxeta entre els sacs perquè tu posessis per allí com si fossis, bueno... Dos pams. I a l'altre costat hi ha la porta per on vam sortir. Clar, vam dir, ens hi hem de fotre com sigui i ja està. O sigui, l'obertura era de dos pams. Sí. Llavors ens vam haver de tirar de cap per allí. Ah, tu et vas tirar de cap? O ves. Ah, jo em vaig tirar de peus. Jo em vaig tirar de cap per poder reptar com una serp. Llavors vaig entrar per allí dins i em trobava gent i mercaderies. Bueno, allí entrant, i clar, és que estava... O sigui, és que no hi ha espai, perquè omplen tot de mercaderies i als espais que no hi ha mercaderies hi ha gent. Llavors, bueno, vam anar passant pel damunt de la gent, arrossegant-nos. Mucho roce, muy... Sí, bueno, roce tant com no vulguis. Jo anava dient sorry i mira, fota-li. Nosaltres havíem d'accedir fins a coberta, diguéssim, però dalt de tot. Sorry, I can see you. To go to the first class, how is possible? There? Not possible? It's not possible! What? Maybe might take a shot. Little by little? Yeah, little by little. And we go. You might make it there. Hey, sorry. Vale, vols que et porti alguna més? Sí, agafa això. Sorry. Ai. Em segueixes? Sí, et segueixo. Tira. Cap a on?
Cap allà al fondo. Allà on hi ha aquells xics de vermell. Tira. Va, Òscar. A veure. Allà hem d'anar. No sé com passar. Allà, allà. Ai, sorry. Has d'anar per allà, Òscar. Aquí, cap aquí, cap allà. Ja, però té la mà tothom. Bueno, doncs dius que s'ha partit un moment. Està dormint, pobre. Veus? És molt dramàtic perquè, clar, ja no és que tu hagis de passar per allí, és que aquella gent van estar allà totes les hores que vam estar navegant sense finestres, apilotonats d'aquella manera. Doncs 15-16 hores allí, sense aire, perquè està tancat allò. Llavors vam arribar fins a un punt en què vaig veure que hi havia aire i era que havíem arribat a la zona que estava oberta. Però encara no veia les escales, que jo sabia que hi havia d'haver unes escales perquè poguessin pujar dalt. Clar, el que passa que no les veia. Vaig seguir reptant, vaig seguir... I ella darrere, clar, però jo no la veia, O sigui, perquè és que no podia fer res. I llavors és quan vaig veure les escales. Que ja pujaven a dalt. I llavors vam aconseguir d'arribar fins a la First Class, a coberta. Hello. Madre mía. Completely crazy. Yeah. Hello. Això és el que hi ha aquí dins d'aquest vaixell? Bueno, aquestes xiques van cap allà, també, veu bé. No? Sí. Sorry. Sorry. Sí, tío. I'm very tired. Sorry, man. Little by little, one by one. Okay? Vinga, perfecte. Home, clar, tio. És que estem aquí. És que clar, per què no entrem uns per un costat i l'altre per l'altre? Vinga, tira. Explica'm una mica com era aquesta Super First Class. La First Class simplement és que tens més espai. Que tens més espai i que tens tot l'aire del món perquè realment estàs a la coberta. Hi ha uns bancs, 6 bancs, que hi poden cabre 3 persones, 4 persones en cada banc, tenint en compte tota la gent que hi havia allà. Llavors, què has de fer? Doncs posar-te a dormir a terra. Nosaltres ja estàvem avisats, llavors ja portàvem unes mantes, una la vam posar a terra i l'altra per embolicar-nos, amb les motxilles vam fer el coixí i bueno, doncs... I ja està. I ja està. Madre mía. Madre mía. Bueno, no sé, si vols mirar per allà a veure si hi ha alguna cosa. Jo crec que aquí estem bé. Vull fer un comunicat urgent. Ai, em marejo. Això és el més bèstia que hem fet mai. Més que quan vam fer el rafting al Zambezi sense saber el que era. Sí. Més que, no sé, ens hem fotut amb molts merders. Això és increïble. Això és increïble. És com un abordatge. Hem hagut de passar a altres vaixells per poder entrar, trepar. Després hem hagut de... És com a orugues. Bueno, jo crec que s'ha gravat, però estan afinats allà d'una manera... Sí, no sé si s'haurà gravat, però és increïble. Hola. És increïble. O sigui, no havíem tingut mai una sensació... No sé, és que... O sigui, és increïble. És tan surrealista que no t'ho pots ni imaginar. És que aquí no poden sortir. És una ratonera. És una ratonera. O sigui, no
agafat amb una dona de les cames, bueno, L'has portat sencera. sencera, l'he agafat sencera, sí, perquè és que a veure, no hi havia opció. I bueno, ara hem hagut de creuar el vaixell per poder pujar fins que hem trobat unes escales. Increïble, increïble. Demà us ho gravem una mica més de dia, a veure què tal. Vinga, que marxem. Què va passar? Que va començar a ploure. Llavors, tothom cap a baix. Tothom cap a baix, els passadissos. És una coberta oberta també, el que passa que són com si fos un balcó corregut per tots els laterals. Exacte. Però allà la tripulació no vol que t'hi posis, però clar, és que no hi ha altre lloc per posar-te. Sí, i la tripulació allí fotent cops. Llavors, clar, allí va haver un moment xungo també. Bueno, Llavors, allí vam intentar dormir Pues allà ens posem i si ens foten fora, pues enganxats. ens resistirem. O sigui, imagineu-vos que allí la gent estava completament enganxada l'una amb l'altra, estirats com a cucs, Sí, i allí tirats, o sigui, no hi ha més. Vam dormir una mica sí. i quan havíem dormit una hora i pico, va sortir el sol. Sí. Vam decidir d'anar una altra vegada a dalt, perquè havia parat de ploure. Clar, estava mullat, però bueno, mala suerte. Es va eixugar ràpid perquè quan surt el perquè sol quan va sortir el sol de seguida es va eixugar. ho eixuga en un moment. Llavors ens vam fotre allí i vam dormir 2 hores. Ja estem arribant a la illa Petita. Anem a una que es diu Licoma. Està una mica més lluny. Ara veurem el merder que arriben a muntar per el tema de la càrrega. Ahir, finalment, el vaixell va sortir a les 4 de la matinada. Vam dormir en aquesta zona que estem ara, però què va passar? Va començar a ploure. Llavors vam haver d'anar-nos cap a baix, tirats com a cuques. Sí, i ens han emprenyat tot el que hem pogut i més. Quan ha sortit el sol, bueno, un holgorio, i hem tornat a pujar cap aquí dalt. I aquí hem dormit més. I aquí hem dormit més. I llavors ja res, vam arribar a la illa Petita, vam estar 2 hores, perquè clar, l'operació és la mateixa. Arriben una altra vegada els caiucos, s'emporten la gent, el que passa, clar, que hi havia menys gent que anaven a l'illa Petita, doncs no va passar res. I ara us ensenyem com fan això de la mercaderia, perquè és al·lucinant. Ja està tothom allà preparat, a les barques, i vinga. Quina desorganització, estan cridant tot el rato, estirant les cordes, hi ha un paio allí agafat, si no estan agafats al barco amb la corda, hi ha un paio que s'hi agafa a ell, ho baixen tot damunt davall, bueno, en fi. No tinc paraules. Vam seguir fins a la Illa Gran i vam arribar. Aquí, de l'allotjament, van enviar un noi perquè ens ajudés. I la veritat és que la sortida va ser més senzilla. No va ser fàcil, però clar, comparat amb l'altra... No, perquè tothom estava en fila, esperant a veure si sortia. Ja estem arribant. Són les 12 del migdia, tenint en compte que vam entrar al port a les 6 de la tarda, doncs feu càlculs. Ara el pitjor és que queda sortir d'aquest vaixell, que això ja veurem com ho fem, i després arribar al nostre allotjament. I ara és el moment en què sortim del vaixell amb aquestes barquetes fins al port. A veure com ho aconseguim. I don't know. That's all 3 or 4 days. It depends the boat. Yeah. Actually, the boat will come on Tuesday,
and we come on Saturday. Saturday. Because no. So if you guys want to try to go, that's Hi ha gent que està a la porta però no vol agafar aquell caiuco, vol agafar un altre. Llavors, clar, es va fent tap, tap, tap. Va fent tap, tap. Llavors, els que estan allí potser volen agafar un altre, llavors hi ha com els passadissos aquells es van estretant, tothom vol passar. Aquesta coberta de base, totes les finestres estan reixades, o sigui, allà no hi ha sortida per enlloc. I, bueno, doncs vam anar raptant com anguiles fins que vam sortir el vaixell oficial. El vaixell oficial, la lanxa oficial. Bueno, sí. Són 22 persones per vaixell, aquests són els oficials, però hi ha la gent que s'apunta i que a canvi de 500 o 1.000 quanxes, que són no res, no arriba a 50 cèntims, et porten fins a terra. Vam arribar i vam agafar una motoreta cadascú i vam estar 20 minuts fins que vam arribar. Això ja, clar, això ja està xupat. Andrea! Sina ukariri na imirira hapo. usiku ile sadenda ule mdani kaji. Sorry, sorry. El tiquet? Tu primera. Vinga. Give me the back. Go down with the back. All right. No problem. Cap al Madrid i allà davant tenim l'Oscar. Hola! Bones, doncs com ja veieu, hem arribat al Paradise. Això és la illa de Likoma. No va ser fàcil, estàvem tan cansats que no podíem dir ni fava. Vam arribar al migdia, vam menjar alguna coseta i ens vam fotre a dormir. Vam dormir més de 2 hores, estàvem rebentats. Ens estarem aquí 4 dies perquè el vaixell de tornada, que havia de ser demà, no surt per tema de mal temps, perquè és un vaixell petit. Llavors ens haurem d'esperar a dissabte perquè surti una altra vegada l'Ilala. Ens veiem llavors, mentre anirem fent cosetes per aquí. Ja ho veieu, és bonic, eh? És molt bonic, molt. I l'aigua està calenta. Que bé! Venga, bye! Besitos, adeu!
M'han penjat de les mans. Ja et veig. Oh.